El Jordi ha sigut molt correcte perquè ha tardat menys dels 10 minuts que li han donat, cosa que jo no sé si seré capaç, o sigui, ja us ho avanço. Bueno, doncs la veritat és que quan la Paula em va demanar que participés en aquesta taula, bueno, de seguida vaig dir que sí, segurament per una qüestió pues institucional, perquè un sent que no pot dir que no a determinades coses, però... Sí, no s'encén aquí. Deia que possiblement vaig dir que sí perquè, bueno, doncs això tens un sentit institucional que no et permet dir que no, però vaig pensar que, bueno, doncs hi havia taules i experiències i centres que tenien la taula molt més desenvolupada, molt més treballada, que tenien bueno, doncs projectes treballant de participació molt ben construïts, i bueno, doncs jo vaig pensar que nosaltres sí que teníem, afortunadament en tenim, moltes activitats dins del centre, amb entitats, però bueno, diguem-ne que no seríem una referència, no? Després vaig pensar que precisament poder la petició no era tan poc acertada, perquè segurament el que buscava no té, espereu. Bueno, doncs això, pensava que poder no estava tan... que poder no estava tan equivocada, perquè poder era l'oportunitat de reflexionar sobre bueno, doncs això, què ha de passar amb les taules, què passa amb la participació, allà on poder les taules no funcionen tant i on la participació no és tan, no està tan ben articulada, no? Aleshores jo vaig fer una mica de recorregut, no? I vaig pensar que afortunadament nosaltres tenim al centre doncs moltíssimes col·laboracions d'entitats de tot tipus, des de temes de lleure, animació sociocultural, temes terapèutics, de tot tipus. La veritat és que som molt afortunats a aquest nivell. Algunes d'elles doncs molt històriques, que tenen un recorregut importantíssim, tants anys com el centre, bueno, doncs el Secretariat de Pastoral Penitenciària o la Creu Roja són dues entitats que han col·laborat amb el centre des del seu naixement. Vull dir, l'any passat a la Paquita Murillo, que és una de les voluntàries del centre, li vam donar un dels reconeixements precisament perquè porta 25 anys fent ioga al centre. Vull dir que són molts anys de treball. Tenim la Creu Roja, que porta la ludoteca. Tenim experiències doncs també molt conegudes i molt reconegudes, com podria ser la de Teatro Dentro, que ens ha permès doncs fer diferents funcions, fer una pel·lícula, formar professionals, formar interns, que ha sigut també una activitat doncs sostinguda al centre durant 8 anys i amb un gran resultat. Que tenim experiències doncs com podria ser una entitat que fa un any que està amb nosaltres, que és Envi, doncs, que treballa temes de relaxació i de reiki en espais que no són senzills, com psiquiatria o com el DERT, i que treballen amb els interns quotidianament i que els hi donen doncs moltes oportunitats, no? Tenim a Salma, que per aquí tenim el Toni, doncs, que d'una forma discreta però sostinguda doncs, ens permeten col·laborar amb ells al banc d'aliments, o que fan tallers de música, o el Festivalón, que de vegades des de la perspectiva de la gestió penitenciària, des dels equips directius, des dels subdirectors de tractament, són coses que podem considerar anecdòtiques, però que tenen molta importància en la quotidianitat dels interns i que, bueno, doncs que aporten un gran plus per la vida quotidiana i per la qualitat de vida. Tenim projectes innovadors, com podria ser el de mediació penitenciària, que bueno, doncs està construït molt des de la voluntat d'algunes voluntàries que porten ja pràcticament un any i mig treballant amb nosaltres, o
projectes que han nascut de la iniciativa dels professionals, però que després han buscat la col·laboració amb entitats com Quatre Camins Solidaris, que és un projecte que es treballa sobretot els caps de setmana i que pretén que els interns esdevinguin actors solidaris i no persones que reben solidaritat, i que bueno, doncs han suposat tota una estructuració per tal de recollir taps de begudes, per tal de vendre's, per tal d'aconseguir diners per gent que té dificultats, com es den per un nano, el Nacho, que han vingut allà, que han tingut l'oportunitat de donar les gràcies als interns pel seu treball, que perquè han pogut doncs això, fer-se'n diners per investigar malalties, o l'associació Alba Pérez, o tantes coses, no? Tenim el projecte de teràpia amb animals, que van començar amb els gossos, amb l'associació de Mataró, amb la, no surt el nom, amb l'SPAM, efectivament, i que després hem continuat, va treballar durant 2 anys, que després hem continuat, que ha suposat fer coses com introduir els gossos al centre penitenciari i estar a l'interior del centre i fer activitats amb ells, i doncs això, fer teràpia i entrenament, ensinistrament d'animals, i que ara doncs continuem fent amb una altra entitat, que és el Perro Verde. Per tant, sense ànim, com els deia abans a la Rosa i a la Joana, de ser exhaustiu i de que ningú pensi que me n'oblido d'altres persones, això és una visió d'altres entitats, una visió ràpida, perquè també està per aquí el Marcelo i també hi ha altra gent que col·labora amb nosaltres, doncs jo pensava que realment tenim una realitat molt rica d'entitats i bueno, doncs, pensava, bueno, i quina experiència explico, perquè em demanen explicar una experiència concreta. Aleshores vaig pensar en una que segurament us sobtarà, segurament no és la millor de totes les que he explicat, segurament no és la que té més volum, però és una experiència que a mi em va suposar o m'ha suposat tot un descobriment, i en aquest sentit doncs, és la que vull compartir amb vosaltres com a experiència. Veureu, aquesta experiència és la del projecte de Gats Quatre Camins. Nosaltres tenim un problema, sabeu que estem allà a la muntanya, i que bueno, doncs, és un centre que té una unitat fonamental, que és el bloc del centre, però després tenim el MESOP, en el qual doncs, els interns que estan en semiobert doncs, poden entrar i sortir quotidianament sense haver de passar per l'interior del centre. I el que vam descobrir ja fa molt temps és que hi havia contínuament una comunitat de gats de carrer, que perquè com estem allà i com hi ha gent que té sensibilitat i venen les famílies i deixen de vegades aliments, venia a alimentar-se al centre i al final doncs, el que passa amb els gats. Vull dir que anàvem fent una comunitat cada vegada més gran amb nous cadells i bueno, doncs, al final allò era pràcticament bueno, una colònia de gats. Aleshores, en els primers temps van intentar gestionar-ho des d'una perspectiva molt professional, una perspectiva de contractar el servei d'algú que vingués, se'ls emportés i bueno, doncs, gestionés aquesta comunitat sense que el centre hagués de preocupar-se. Però, com sabeu, hem passat una crisi important i l'any 2012 ens van trobar que teníem el mateix problema però no teníem recursos. Aleshores, bueno, doncs, ens van plantejar què fèiem i una educadora, que és una persona molt animalista, que havia sigut la que havia portat tots els projectes de la teràpia amb gossos, etc., ens va suggerir, bueno, més aviat li va suggerir al gerent, que aleshores era el Domingo, la possibilitat de muntar un projecte de gestió de la colònia. El Domingo li va agradar, li va comentar el José, els va agradar els dos i van dir, bueno, doncs tirem-ho endavant. La idea era gestionar la colònia pels propis interns, gestionar la colònia, bueno, doncs això, des dels recursos de que nosaltres disposàvem, que bàsicament era personal i alguns recursos materials. Aquella colònia en aquell moment tenia ja 60 gats. Vull dir, no era una colònia petita, era una colònia nombrosa. I bueno, doncs, jo la veritat és que m'ho vaig mirar amb certa recança, perquè clar, la idea era treballar amb els gats, però treballar amb els interns a la vegada. No era una qüestió de treballar amb els gats
nosaltres, sinó d'incorporar els interns com un element de treball. I bueno, doncs hi havia una mica aquella història de dir, home, sembla que no en traurem gaire de profit d'aquí, no? Pels interns, per nosaltres segur, però pels interns això no sé, no ho acabo de veure. El cas és que bueno, doncs, van fer una mica de confiança i van posar-nos en marxa. La idea bàsicament era aconseguir agafar tots els gats, ara el que dic sona una mica així, però és l'estil de gestió de les colònies, és esterilitzar-los, de manera que la colònia no es reproduís ad infinitum, aconseguir dignificar els espais en els quals hi viuen, perquè sabeu que acostumen bueno, doncs això, a embrutar espais, a ocupar espais d'una forma bastant desendreçada, dignificar i habilitar doncs els espais i en la mesura del possible aconseguir el major nombre d'adopcions dels gats i dels cadells per tal de reduir la comunitat i per poder fer una gestió intel·ligent. El cas és que clar, nosaltres no sabíem com fer-ho, per tant vam connectar amb qui ho sap fer i qui ho sabia fer? Doncs entitats del carrer. Qui ho sabia fer? Doncs concretament Can Xispis de Vacarisses i el Jardinet dels Gats del Raval, que eren dues entitats que ja tenien una tradició de control de colònies i que per tant doncs ens podien donar una referència. I vam començar a venir i ens van començar a fer el que doncs això era el treball de control de la colònia amb els interns. El primer que es van preparar, formar per poder fer servir les gàbies que es fan servir per poder agafar-los sense fer-los mal, tot el tema de l'alimentació, la creació d'espais atractius perquè els gats hi poguessin gateres, que hi poguessin estar, vam muntar un taller i vam aconseguir que el MESOP, que és una unitat que tenia un nombre molt important de gats, allò esdevingués una activitat, diguem-ne, d'autososteniment, no? O de, bueno, doncs de dignificar aquell espai amb aquells animals que bueno, doncs podíem entrar, optar per vies més poc heterodoxes, no? Però bueno, doncs, vam pensar que calia fer aquesta confiança a l'educadora. El cas és que al final vam aconseguir controlar aquella colònia de 60 gats, que encara de fet continua i continuem treballant amb ella, i vam, bueno, teníem una col·laboració amb l'Ajuntament de la Roca, i l'Ajuntament de la Roca, que és el nostre ajuntament de referència, es va assabentar que havien fet un control de les colònies de gats. I clar, ens van dir, escolteu, i això com ho feu? No? I els vam dir, doncs això ho fem d'aquesta manera. I ens van dir, per què no ens ajudeu? Perquè nosaltres tenim un problema de salut pública en referència a aquest tema i tenim ja diferents denúncies dels veïns. I per tant, doncs, vam plantejar un projecte, encara en Can Xispis i amb el Jardinet dels Gats, de gestió de les colònies de gats de la Roca. Per això vam articular doncs un grup d'interns que estaven en 100.2, que sortien quotidianament i que dos dies per setmana concretament i que van fer la mateixa tasca que havien fet a Quatre Camins però a l'Ajuntament de la Roca. Van començar amb dues colònies, vam acabar amb 6 colònies, uns 120 gats, això va acabar aquest estiu passat. El treball bàsicament era el mateix, era doncs això, capturar els gats, portar-los a esterilitzar, fer adopcions, dignificar espais, alimentar-los, participar en fires i activitats externes per tal de poder alimentar-los, obtenir diners per poder alimentar-los. I bueno, doncs una cosa que penso que és molt atractiva, o la més atractiva i la que a mi em va acabar de convèncer, especialment quan l'Ajuntament ens va cridar i ens va demanar que féssim l'entrenament dels veïns i que ho fessin els interns. O sigui, que els interns fossin les persones que entrenessin els veïns que volien participar del projecte en com capturar els gats, com fer tot el procés i després com sostenir la comunitat, les diferents colònies. Això va suposar al final que a l'Ajuntament de la Roca i a partir de la iniciativa del centre, la col·laboració de les entitats i bueno, doncs, la participació dels propis veïns acabés organitzant l'estiu passat una associació que és Gats la Roca i que ja de manera independent
doncs és la que s'ha encarregat de la seva pròpia, de les seves colònies, que són 6 a la Roca i que, bueno, doncs que tenen un nombre important de gats. Bueno, com us deia, crec que el que l'experiència demostra, que com us deien, no és segurament l'experiència més atractiva, interessant, revolucionària, que aconsegueix els majors objectius terapèutics i de tractament, però que, bueno, doncs que al meu entendre és interessant, el que ens aporta sobretot és, jo penso que algunes referències. La primera és que quan s'observa la realitat amb altres ulls es veuen coses diferents i la sensibilitat que de vegades tenim nosaltres com a administració no és la sensibilitat que tenen les entitats ni la sensibilitat que tenen de vegades els treballadors de la nostra administració. Vull dir, com a administració nosaltres el que volíem era eliminar el problema dels gats i el que hem acabat fent és un espai d'oportunitat amb un problema com aquest a partir d'una visió. Després, evidentment, per mi també, ja ho dic com una reflexió personal, tenir confiança, no? Que és un tema de vegades que li has de traslladar a la gent, no? La confiança en, escolta, pots fer un canvi, pots generar, o sigui, pots, que et diguin, pots generar un canvi, pots fer coses diferents i que tu diguis, bueno, doncs t'hi dono la confiança, endavant, provem-ho. Evidentment, assolir riscos, perquè òbviament aquí hi ha molts riscos. Nosaltres ens plantejàvem molt des de la posició que podrien tenir, s'ha de dir així, des de les organitzacions sindicals, que evidentment ens podien dir que quina gestió fèiem de la colònia, evidentment per les implicacions que poguessin tenir a nivell higiènic o sanitari o el que fos. Assolir riscos a aquest nivell i assolir també un risc que de vegades és més difícil que els del conflicte, que és el risc al fracàs i en aquest sentit el ridícul, que de vegades també és un risc molt propi de les nostres administracions, que és per aquí no vaig perquè tinc por d'equivocar-me. Cercar sinergies, òbviament, jo penso que és un projecte ple de sinergies perquè hi ha la primera, la de buscar la iniciativa de les persones que en tenen coneixement dins del centre, buscar la participació d'entitats, anar a dinamitzar el propi municipi i generar dins del propi municipi una iniciativa que doni resposta a les seves necessitats. I tot això des d'un projecte bastant senzill i bastant local. I creure d'alguna manera en les persones i en les seves possibilitats, perquè, clar, recordo que vam anar amb el Domingo precisament a fer una xerrada de l'Ajuntament i recordo que una de les coses que els interns deien és que era la primera vegada que els havien rebut en un espai com aquest i que els havien donat l'oportunitat d'esdevenir protagonistes. Vull dir, escolti, aquí venim nosaltres a dir-los el que han de fer vostès, no vostès a nosaltres. I bueno, doncs això, la veritat és que els interns han tingut aquesta oportunitat i crec que a hores d'ara que tenim encara és un grup de 4 interns que surt setmanalment, ja col·labora directament amb Gats la Roca i el paper que estableixen amb els voluntaris de la Roca és un paper d'iguals, un paper d'iguals, un paper de treball sobre el terreny, un paper de, bueno, doncs de gent experimentada que ajuda i permet doncs, que altres tinguin experiències. I bueno, jo pensava que era el repte, diguem-ne, de les taules, per mi és com articular la taula perquè sigui capaç de generar iniciatives com aquesta, perquè no sigui un espai per reunir-se, perquè no sigui un espai per tenir reunions, perquè reunions en tenim un munt, sinó perquè sigui un espai per generar noves idees, per generar nous projectes, per incorporar noves mirades, nous punts de vista, per, bueno, doncs per fer-se confiança també, no? Per dir, escolta, doncs mira, em refio de tu i tirem endavant aquesta acció, no? I òbviament per lo que sempre busquem, que és per cercar aquestes sinergies doncs, que permetin que els interns tinguin doncs, oportunitats. Aquesta era la idea que jo volia transmetre.